L'Ajuntament de Manresa fa una valoració positiva de la Festa Major, que ha estat molt participada amb actes variats i sense incidències. Tot i això, a l'hora de fer balanç, es va fer autocrítica pel canvi d'ubicació del macroconcert dels Catarres a darrera hora. Tant l'alcalde com la regidora de Festes van reconèixer que aquest canvi és una cosa que s'hauria d'haver evitat, actuant amb més previsió. Això va provocar que el concert dels Catarres, que van reunir prop de 8.500 persones, no acabés de sonar del tot bé. Hem d'acceptar reconèixer que la ubicació inicial prevista va haver de ser substituïda i vam considerar que era important rectificar fa de savis, això ja ho deien a casa i continuem dient-ho, i si realment hem acabat tenint doncs, un concert tan nombrós, un gran concert tan nombrós, que supera doncs, les 8.000 persones, evidentment era molt més còmode i segur, encara que fos més tard, fer el plantejament de canvi d'ubicació davant de les últimes dades del concert de la setmana abans. Vull dir que això crec que és important de remarcar i tal. Que això vagi generar en el seu moment coses de millores tant en la comunicació com en la previsió, evidentment. Els màxims responsables de la festa no van voler entrar a parlar de previsions de futur, ni de l'existència d'un macroconcert a la festa l'any vinent, ni de si aquest s'ubicaria de nou a l'extraradi en cas de celebrar-se. Van dir que era massa d'hora per parlar-ne i que dependria del pressupost. Per la resta, satisfacció màxima als actes principals, com són el Correfoc o el Castell de Focs, acompanyat de la desena trobada de bateries, van fer ple. Així mateix, les visites a la Manresa Desconeguda i al TAP Antic van repetir l'èxit de l'any passat. Les activitats musicals també van omplir places com la de Sant Domènec i les campanyes per prevenir el consum d'alcohol entre els joves i les agressions masclistes van funcionar. Els ciutadans, al carrer, a les botigues, aquests dies després de la Festa Major em fan una valoració positiva. Sense entrar en valoracions comparatives, estan molt contents de la Festa Major, o prou contents o contents. I aquesta és la percepció que reps quan passeges per la ciutat o coincidint amb altres actes et diuen la seva percepció, la seva valoració. La segona cosa que penso que hem de felicitar tant a la regidora com als tècnics que les han fet possibles i en conjunt a l'equip de govern, les novetats han funcionat bé. 10 dies i 126 activitats per a tots els gustos i públics, una festa que té un model consolidat, gratuït i adreçat a totes les edats, que va transcórrer sense incidències remarcables. Al llarg de la Festa Major, els serveis sanitaris van atendre un total de 131 persones, majoritàriament a les activitats de foc, i cap d'elles han estat greu.